La nova funcionalitat de docència dual et permet gestionar de manera més acurada la presencialitat en classe. Si vols, podràs elegir sempre assistir a la classe de manera online i d'esta manera alliberaràs la teua plaça en la modalitat de presencialitat per a algun company o companya. La plaça la podràs alliberar de manera pública perquè qualsevol company o companya l'utilitzi o de manera privada si vols assignar-la a un company concret. Quan alliberes de manera pública la presencialitat, passarà a formar part de la presencialitat disponible per als teus companys i podran usar la teua presencialitat. En canvi, en cas que vulguis cedir la teua presencialitat a un altre company de curs, generaràs un codi privat. T'enviarem un missatge amb un codi que és el que hauràs de passar al teu company o companya i este codi s'haurà d'incloure en Usa Ticket. Ens identificarà quines són les sessions presencials d'este tiquet o codi i les podrem usar. Si vols ampliar la teua presencialitat, pots accedir a Presencialitat disponible i utilitzar algun dels tíquets que hi ha. Per exemple, podries utilitzar este tíquet per anar també la setmana 2, 5, 8, 11 i 14, o usant este tíquet podries anar totes les setmanes a classe presencial. Com veus, ja has passat a tindre presencialitat en totes les setmanes. En alguns grups no tindràs cap tíquet de presencialitat disponible, i en altres grups no podràs elegir l'opció de només classes online. Recorda que tot este procés és simplement voluntari i si no tens intenció de canviar la presencialitat no cal que facis res.